Jo sóc l'Anna Maria, que sóc la germana gran, i ella és la Sandra, que és la germana petita, dient que formem part del petit rus perquè també forma part els nostres pares i les nostres parelles, perquè són els que ens van animar a arribar fins aquí. Van començar a mirar què era el que necessitava el barri, què era el que nosaltres creiem que funcionaria més. Hi ha una miqueta de tot, però sempre amb la part ecològica. Està molt adreçats als nens en joc, en portar nadons, també als pares amb una miqueta de cosmètica, però és tot ecològic. I si pot ser de quilòmetre zero o d'artesans, molt millor. Llavors estem allà pel camí de no usar tants plàstics, més la fusta, de tornar una miqueta enrere per començar a encaminar-nos una miqueta en la cura del planeta, no? I tant dels nens com del planeta. Ara estem de 0 a 6 i estem incorporant joguines per una miqueta més endavant. Fins als 8, 9 anys ja tenim cosetes. Fem des de xerrades també dirigides als pares d'algun tema com l'alimentació, el son, l'educació, però una part molt important també són les activitats que fem en família. Hem fet de pintura, pintura amb xocolata, farina, de música, de farina, de sucre, de tot. Qualsevol experimentació que a ells li agradarà moltíssim, però a casa la majoria no s'atreveixen perquè no tenen l'espai, doncs nosaltres ho fem aquí. Jo sempre havia dit que per viure era un barri molt familiar, era un barri que agradava molt les botigues de barri. Sí, és molt especial. Sí, i que feien barri, i van decidir que aquest realment era el nostre barri. El vincle que tenim és més familiar. Sí, és més personal que no només amb la botiga. Sí, de clienta i... No? I això ens agrada, perquè són nens i... Bueno, la part vocacional que teníem nosaltres de l'educació doncs no l'han deixat de costat, la continuem aquí. I crec com a germanes la relació, inclús també. Sempre hem estat molt apagades, però és que ara estem 365 dies juntes, sí, ens anem de vacances juntes. De fet, molts cops parlàvem que imagina't que els nens que ara estem tenint com nadons ens vinguessin amb els seus fills en un futur i seria com, uau, que guai. Sí,